Endavant. Bona tarda. Bones. Una valoració del partit. Crec que a la segona meitat heu estat més actius, més intensos, heu limitat molt més el joc de l'Hospi, però al final, en dues arribades també, això és l'Hospitalet, no? Castigava, no sé quina és la visió que tens del partit. Has fet una bona lectura, sí. Penso que la primera part, amb el vent en contra, sabent que al rival li agrada tenir molt la pilota, doncs que podria ser així. Vam plantejar jugar amb una zona intermitja, doncs juntar les línies. Penso que ells han tingut, en l'única errada nostra de desajust de línies, han tingut l'opció del xut de Cristian Alfonso, que ha parat bé del Río, però fins a la jugada del gol, doncs, bueno, algun centre que un altre, però era molta possessió en camp propi, on penso que els rivals no et poden fer mal, no? Sabíem que això podria passar, molt pas horitzontal, bueno, jugar junts i sortir a la contra. Crec que la primera acció del partit Toledo ha pogut, amb aquest 1 contra 1 que no s'ha pogut definir, haguéssim pogut fer alguna més. Crec que és una jugada clara, amb espais per haver acabat la jugada, però bueno, ha vingut aquest gol i bueno, la primera part ha acabat així, la segona part doncs, bueno, ha sigut una segona part que nosaltres a poc anàvem més, hem de pensar que nosaltres no estem acostumats a aquestes mides, és més difícil, acostumats a l'assemblar l'amplitud del camp, però penso que els primers 25-30 minuts hem estat bé, hem estat força bé, jo crec que fins al camp ens han fet el gol. Bueno, sabíem que amb jugadors com té el rival, que són jugadors doncs, atípics a tercera divisió, com porto dient tota la setmana, doncs és normal que amb una contra puguin fer el segon gol. L'únic que em quedo amb la dubte de la jugada d'aquest gol anul·lat, que pensava que era fora de joc i em diuen que ha pitat falta, i aquí sí que crec que de falta jo no l'he vist per cap lloc. Per tant, doncs, si és fora de joc diria que em sembla ben anul·lat, però si és falta em sembla que és un error, i si és un error amb 1-1 no és el mateix que t'afegin el segon gol. Per tant, quan vens a aquests camps i passen aquestes coses, doncs ho valores més perquè tens molt menys arribades, ets un equip més petit i costa més, però ja dic, jo pensava que hi ha pitat fora de joc i diuen que ha pitat falta. Si és falta em sembla una broma d'anul·lació de jugada. Sí, t'anava a preguntar per aquesta jugada. Ha hagut diverses jugades polèmiques sí. del partit, crec que la possibilitat ha estat com a mínim gris, crec que s'ha anat una miqueta de les mans amb les targetes i amb les accions polèmiques. T'anava a preguntar en aquesta concret del gol anul·lat i el parell de penals que s'han reclamat a l'àrea de l'Hospi des de la banqueta. És difícil, però com ho has vist? Bueno, jo des de la banqueta he vist la jugada d'Àlex Alba amb Manzi, que podria haver tagut alguna cosa, perquè ha hagut un enganxe, el que no sé si primer ha sigut Manzi que ha agafat Alba, però segur que Alba després ha agafat a Manzi. Però amb la jugada aquesta del gol, ja dic, si no és fora de joc, per mi és una jugada, és gol, no hi ha més, perquè és que s'anticipa per davant, remata, el vent també fa que la pilota vagi més fort, remata i fa gol. Bueno, tampoc són coses puntuals, amb aquestes decisions es poden equivocar, però bueno, també nosaltres ens equivoquem amb alineacions, els jugadors s'equivoquen en definicions, és el que passa que quan vens a aquests camps, aquestes coses les veus més que si vas a uns altres on tens més possibilitats d'arribar. Està clar que nosaltres veníem aquí a fer un partit seriós, veníem d'una victòria bona davant el Prat i doncs, avui ens hem trobat amb un equip que, sincerament, aquests jugadors que juguin a tercera doncs és l'hòstia, perquè són futbolistes tots de segona B i alguns he estat jo amb una grada veient-los jugar a futbol. Per tant, doncs, que nosaltres puguem competir contra aquest equip em fa gràcia, no? Perquè venint d'on venim nosaltres, per nosaltres és un orgull vindre a aquest camp, però penso que hem competit bé, no hem estat a l'alçada a nivell ofensiu que tenien que haver estat, sobretot a la segona part, on hem intentat jugar en dos puntes, jugant a més una mica més directes, ens ha faltat una mica de frescura per interpretar millor aquest joc i amb el vent també, que t'ajuda una mica per intentar doncs, complicar una mica més coses al rival, però al final el rival té un delanter centre que està en estat de gràcia, que és molt bo, que el pot tenir l'Hospitalet i el Cerdanyola no el podrà tindre mai, perquè si tingués el Cerdanyola pogués tenir aquest delanter centre, tindrien que vendre els vestidors i la cornisa de la grada nostra, perquè no tindrien per pagar-lo, i per tant doncs, és el que hi ha. Nosaltres hem competit bé davant un equip que crec que ha de fer play-off sí o sí perquè està fet per això. És més, crec que és un equip que ha de pujar sí o sí perquè està fet també per això. I contents de venir aquí, d'haver gaudit d'un estadi com aquest i la setmana que ve una altra final contra el Reus B. Malgrat el resultat, el plantejament que tenies tu al cap abans del partit no s'ha sortit malament. Heu fet que l'Hospi no tingués gaires ocasions clares de gol i fins al final que s'ha obert el partit perquè anàveu per l'empat i ja sí que generava una mica més de contra. Sí, era el que volíem, que sabíem que ells tindríem la pilota, que ells es troben còmodes tocant en horitzontal i intentar buscar alguna pèrdua d'aquestes a zona intermitja, no? Bueno, sabíem que mentre les coses anessin per aquest lloc, doncs nosaltres estaríem còmodes. El problema és intentar arribar al descans 0-0 perquè hagués sigut clau. Bueno, també és veritat que si haguéssim arribat 0-0 al descans, segurament a l'Hospitalet de la segona part hagués continuat insistint. Els resultats al final marquen una mica el que fas després, no? Però està clar que hem intentat que no ens generin perill, veritablement no ens han generat molt perill a la primera part, però ens han fet un gol amb una errada nostra, una errada d'un corner,
on no hem estat bé, ni el que estava a la curta, ni a la porteria, ni els que estaven fent les marques, no hem estat bé. Bueno, doncs pot passar, ja està, això és futbol i passar al futbol professional pot passar aquí. El que passa que aquest gol ens ha fet mal i llavors, a poc a la segona part, sense tornar-se boig al principi, doncs, d'anar tumba abierta a buscar el contrari, hem anat a poc progressant, però sabíem que ens podien fer això. Al fer el segon gol, doncs, ens han matat, però bueno, jo estic content amb l'equip. Nosaltres tenim un objectiu molt clar, els 4 equips que hi ha per sota els tenim a 3 partits de distància. Avui, com a molt, un ha sumat un punt. Aquest partit no és de la nostra lliga, però la setmana passada tampoc era de la nostra lliga i vam guanyar 3 punts importantíssims. Sabíem que tot el que veníem aquí era guanyar punts, tot el que no teníem res a perdre i bueno, hem perdut, però estic content amb l'equip. El nostre objectiu és mantenir categoria i anem pel camí. Molt bé, a vosaltres.